Back in ETV. Avui, a Balcony TV, des del balcó de l'Ajuntament, Candela Roots. Candela Roots, moltes gràcies. A vosaltres. Que sapiau que sou el primer grup de reggae. Ai, és que hem tingut abans una conversa sobre el reggae de regar i el reggae malo. Clar, clar. El primer grup que canteu així damunt en valencià. Que guai, és un honor. Sí, i damunt sabem que toqueu també altres cançons en anglès, en francès, o sigui, és una mescla de tots els idiomes. Com ho feu? Bueno, en realitat... Te vaig ajuntar dos micros, vale? A falta d'un. Val, pues en realitat sempre, bueno, fa molts anys que estem en la música, encara que este projecte és molt jove i sempre hem cantat en valencià, la nostra llengua materna, i ha sigut pues, del tot sempre natural. El que passa és que, bueno, va creixent el grup, te n'adones que altres llengües t'ofereixen sonoritats que pots explotar i també que el teu missatge, que per a nosaltres és fonamental, pues, pot arribar a molta més gent. Aleshores vas introduint paraules, frases, tornades i... combinant tot això, que pensem que el que fa és enriquir tot. Porteu des del 2013 com a grup i heu tocat en moltíssims festivals ja famosos, el Fenlloc, el Sate Hogueras, damunt vos donarem fa dos anys el premi de millor cançó en valencià del Son a la Dipu. Sí, com, i en quant finalistes, la trajectòria... Com se te queda el cuerpo? Sí, és superguai, el grup, la veritat que ha avançat moltíssim des que el vam crear, malgrat que la formació ha sigut molt complicada de trobar estabilitat,
Justet ara estem començant a tindre una formació que sembla que va ser estable i res, és, nosaltres estem supercontents perquè només que ens passen coses bones, veiem que... La que positiva de... eres, és que eres més bonica, eres superbonica. Moltes gràcies. Res, la rebuda de la gent és superguai, tu notes els concerts i cantes coses que per tu són importants i la gent somriu i participa, doncs és el que estem buscant, menjar a la gent gràcies a la música. A més, les vostres cançons transmitissen un missatge que a tot el poble li interessa, o sigui, li preocupa i damunt d'una manera molt senzilla perquè ho feu molt accessible per a tot el món. Sí, això són els anys d'escriure. Al principi pareix que tenies que fer algo, jo què sé, molt complicat, molt difícil i poquet a poquet me n'adoní que estava còmoda en unes lletres molt senzilles, que al final lo important eren aquestes cosetes tan bàsiques que, i aixina que això està donant molt bon de resultat sempre de cara al públic, que ho agraïs, no n'hi ha gent que ve i no mos coneix, però la tornada quan és la segona vegada ja l'està cantant en nosaltres. Això m'ha passat a mi quan mos conegui, claro. Que ara ja no se'm va el sonido del claro, cap. Claro. I quins plans futurs teniu per a seguir-vos en els mitjans socials? Doncs vam gravar enguany dos singles, que era com l'avançament del nostre primer LP, perquè soles hem fet un EP, i estem aixina un poquitiu pensant quan se tanquem a treballar per fer la resta de cançons del disc, i entonces millorar el directe, treballar a muntó i traure un disc el més pronte possible, que no sé, no puc dir res perquè encara ho hem de parlar tots. Molt i bé, tant. Vos seguirem a tu i a tot el resta de l'equip, que en serio ha sigut un plaer tindre-vos, vos heu donat mogolló de bon rotllo, o sea, d'aquest dissabte de novembre, que damunt tenim un sol superbonico. Que guai. Pues jo sóc Cris i em despedís fins al pròxim programa de Balcony TV València, espero estar igual de ben acompanyada. Sí. Adeu. Adeu. Balcony TV.